Per fer el nostre mousse de pistatxo Evolució 2, necessitarem els següents elements texturitzants. L'AlboWhip és la proteïna de l'ou que ens donarà la capacitat de muntar per fer una merenga en base d'aigua i tenir un gust més fresc. L'inulina és una fibra, en aquest cas s'utilitza com a agent de càrrega, que ens permetrà substituir el greix, en aquest cas la nata del mousse, donant el mateix efecte. El Naturemul és l'emulsionant que ens permetrà tenir una bona estabilitat i emulsió entre la part de greix i la part d'aigua del mousse. Per últim, la gelatina de boví com a element gelificant. Comencem barrejant l'aigua amb l'albúmina i triturarem durant un minut, fins tenir una base fina i regular. Afegim aquesta mescla en un bol de KitchenAid i començarem a muntar. A part, escalfarem l'aigua amb la massa de gelatina a uns 40 graus. Abocarem tot en una gerra i barrejarem el Naturemul a dins la pasta pura de festuc. En aquest cas, amb la cullera, anem barrejant fins que veiem que el Naturemul es dissol i s'integra completament. En aquest punt, podrem començar a abocar aquesta mescla a la base d'aigua amb gelatina i emulsionem bé durant 2 minuts fins que quedi ben llis. Barregem tot en un bol i acabem la merenga afegint el sucre amb la inulina, poquet a poquet, perquè s'integri bé, i continuem muntant 2 minuts fins que quedi completament llis. Afegirem, doncs, part d'aquesta merenga a la base, barrejarem bé amb moviments envolvents i afegirem la resta de la merenga. Continuarem barrejant fins a obtenir una base regular i el nostre mousse estarà llest. Aboquem tot en una màniga pastissera i estarà llest per començar a farcir els nostres mollos.